Abans de començar a parlar, dir que Compromís no som els que pugem ací dalt. Compromís sou tots. I som la gent també que ens acompanya en les institucions. I per això, primer que res, vull que pugen ací i que saluden a Marta Sorlí i a Ignasi Candela, candidats per Castelló i per Alacant, que m'acompanyaran en el futur grup parlamentari valencià a Madrid. Ja sabeu que n'hi ha dos urnes i, per tant, que també es vota per a senadors. Per això vull nomenar a senadors, als candidats a senadors per València, per Castelló i per Alacant. Per València, Dolors Pérez, Xavi Herbàs i Raquel Vallès. Per Castelló, Jordi Navarrete, Carlos Javier Vidaurre i Empar Carceller. I per Alacant, José Manuel Dolón, Concha del Ruste i Vicent Miquel Sansano. Ho heu fet de puta mare. Jo vull començar agraint a la gent que s'ha alçat abans que eixir el sol perquè tinguérem aquest escenari magnífic. A tots els treballadors i treballadores de la casa que s'han esforçat tant per a que això estiguera conforme està. I vull donar la cara, vull agrair també a tots els que heu donat la cara durant tots aquests anys i a tots els que aneu a donar la cara integrant les llistes de Compromís. Enguany fem moltes llistes noves en comarques significatives, en el Segura, en el Rincón d'Ademuz, en la Serrania, comarques que per primera vegada tindran alcaldes, alcaldesses, regidores i regidors de Compromís. Benvinguts a esta casa, que és una casa gran on cap moltíssima gent. Gràcies, alcaldesses, regidores, alcaldes i regidors, per tota la feina que feu. I gràcies a tots els militants perquè ajudeu a que este projecte siga gran i ajudeu a que en este país es puga viure millor. Moltes gràcies. Prou. No plou més. Gràcies. Bueno, per si algú no ho sabia, jo ja soc abuelo. Estic pagat con tots els abuelos del món i totes les abueles del món. Al meu net li diuen Manel. Diuen que quan els xiquets naixen, es deia això, porten un pa baix del braç. Quan naixen les xiquetes i els xiquets valencians, no passa això. Quan naixen les xiquetes i els xiquets valencians, porten un deute de 9.500 euros baix del braç. Un deute que no l'han fet ells. Un deute que no l'han fet les seues mares i pares. Un deute que no l'han fet els valencians. Un deute que heretem per un finançament absolutament injust. Un deute il·legítim que acompanyarà a Manel tota la seva vida si no ho canviem amb la política. Sa mare, la meva filla Núria, com totes les mares, compartís les preocupacions de totes les mares. Les xicotetes preocupacions,
les coses importants de la vida. Primer que res, que s'acabi la papilla. Això és la primera preocupació. Però després, que quan estigui malet, que la tinguin bé en l'ambulatori o en l'hospital. Que quan es faci una miqueta més major, tinga una bona educació. Que després, quan acabi d'estudiar, tinga oportunitats per a poder treballar en la seva terra. Per a que puga anar-se'n també un dia de casa, anar-se'n i compartir la vida amb la persona que estime i que tinga un lloc per viure i que el puga pagar, i que puga pagar-lo. I si no treballa, que no el deixin a la intempèrie. Que l'Estat, que el govern valencià, que l'ajude. I que quan passi la vida, puga cobrar una pensió digna. Ah, i que siga feliç. Les coses importants de la vida. Les coses importants de la vida. Les coses que importen a la gent de compromís. Les coses que importen a Mònica, a Vicent, a Rafa, a Manolo, a Elena, a Joan, a les alcaldesses, als alcaldes, als regidors, a tots vosaltres. Les coses importants de la vida. És que fa aire i s'envola. L'altre dia estàvem en la Diputació Permanent i parlàvem d'alguna d'aquestes coses. Parlàvem del subsidi per a majors de 52 anys. Parlàvem de que les persones que estan cuidant els seus majors pogueren cotitzar. Estàvem parlant del lloguer de les vivendes. Estàvem parlant de les mesures del Brexit, que tant importen a la gent jove que està treballant allà i també a la que està ací, que tant importen a la gent que produeix ací i que cada dia porta els productes al port de Dover. Estàvem parlant de les coses importants de la vida. I a la dreta, a Casado se li va ocórrer, ell creuria que era graciós, que era ocurrent. Casado parlava de Otegi decretos o de decretos aversales. Vosaltres penseu que a una persona que estiguera parada i que pot cobrar el subsidi, que a una persona que estiga cuidant a sa mare o a son pare i que puga cotitzar preferentment dones i puga tindre una pensió, a una persona que està vivint en Londres i que està preocupada si tindrà seguretat social o no tindrà seguretat social, vosaltres cregueu que a un camioner del País Valencià que té que anar totes les setmanes a Anglaterra li importava qui votava què? Vosaltres cregueu que era important si votava Bildu o votava Baldo, això? Cregueu que és important? No és important. És important què es votava i se dia allí. Això era lo important. Això era lo important. Això era lo que li importa en la seva vida. La dreta, la Santíssima Trinitat de la dreta, agita els espantalls, ací a València i allà a Madrid, perquè ens distraguem, perquè no parlem d'eixa verdadera agenda oculta que no la trauen en campanya, trauen només els espantalls. Eixa agenda oculta que vol destruir l'estat de benestar, que vol llevar-nos drets que han costat anys, que vol servir els interessos dels poderosos. Volen destruir a l'estat mare, a la Generalitat mare, que són qui s'ocupa de les coses importants de la vida. Hem tingut esta setmana el 6. I a vegades ens quedem mirant només els escons, quants ne traurem, quants ne traurà l'altre. Però n'hi ha dades del 6 importantíssimes. Quins són els problemes de la gent? El paro, la corrupció. I simptomàticament, la tercera preocupació som els polítics. Clar, els polítics són un problema quan roben, quan apel·len al fetge, a la fel, als baixos instints. Els polítics són un problema quan utilitzen les clavegueres per espiar. Els polítics són un problema quan menteixen descaradament, quan amaguen la seva agenda oculta, quan no parlen de les coses importants de la vida. Però la política també pot ser la solució. La política ha de ser la solució,
no el problema. La política ha de ser la solució al deute que Manel porta baix del braç, que hipoteca el seu futur i que s'importa una quarta part del pressupost de totes les valencianes i els valencians. I que no podem dedicar aquests 5.000 milions a crear treball en les inversions públiques, a construir les escoles que falten, els centres de salut que falten, a llogar més mestres i més personal sanitari, a acabar amb la llista d'espera de la dependència. La política pot ser la solució a aquesta falta d'inversions que un any i un altre i un altre i un altre segueixen castigant-nos en els pressupostos generals de l'Estat i que podria crear 25.000 llocs de treball directes i fer que les nostres empreses pogueren competir en igualtat de condicions amb empreses d'altres comunitats autònomes. La política pot ser la solució al problema de la taronja, al problema del camp valencià. I la política ha sigut la solució en els ajuntaments valencians. Hem ensenyat, hem demostrat que governem millor que ells, que hem baixat el deute, que paguem antes als proveïdors, que sabem governar. La política ha sigut la solució en el govern de l'Estat, que ha sigut exemple i referent en polítiques socials, en polítiques d'educació, en economia, en medi ambient. I també, Manolo, este govern ha sigut exemple i referent, no sols en l'Estat, sinó també a Europa, en lluita contra la corrupció. Recorde, segona preocupació dels ciutadans. L'altre dia vaig intentar buscar la comparança en Isabel Bonig diu que vol suprimir la conselleria de transparència. I Isabel Bonig diu que li agrada el rock radical basc. Jo dic, per què li agradarà a Isabel Bonig el rock radical basc? I este matí se m'ha obert una escletxa. Sabeu quin conjunt li agrada a Isabel Bonig? Escorbuto. Recordeu aquella cançó "Mucha policia, poca diversió"? És això el que li molesta a Isabel Bonig. I per això vol suprimir l'agència antifrau. Li vol canviar la lletra a Escorbuto i dir "poca policia y mucha diversión", como cuando gobernábamos con Francisco Camps, que está imputándose cuántas vegades. Y ese Francisco Camps, que el chicón Toni Cantó diu que va a ser el mejor presidente que han tenido los valencianos. Toni Cantó, per l'amor de Déu, per l'amor de Déu. Vaig acabant. La política pot ser la solució si es fa com l'entenem des de Compromís, com ho fan les mares. Les mares protegeixen quan cal, però obrin camins per a que els xiquets i les xiquetes el puguen caminar sols. Que t'acullen quan tenim fred i quan tenim por, però que t'ajuden a superar ixe fred i ixa por. Ixa és la manera d'entendre la política des de Compromís. Ixe és el camí que volem fer, que volem seguir fent als ajuntaments, al govern valencià, a les diputacions. Però ixe camí no el podem fer sols. Vos necessitem a totes i tots per a ser decisius a Madrid, per a condicionar el govern a resoldre els vells problemes valencians que passa una legislatura i una altra i una altra i una altra i no es resolen. Volem ser decisius al govern valencià per a avançar i per a aprofundir en el canvi que començàrem fa 4 anys. El 28 anem a votar. I anem a votar amb el cor i amb el cervell, no amb el fetge, amb el cor i amb el cervell. No volem omplir les urnes d'odi,
de ressentiment, de por. Volem omplir-les d'estima, de valentia, de somriures. Reventem les enquestes del 6, del 7 i del 8. Anem a reventar-les pel futur de Manel, pel futur de tots els manelets i totes les maneletes que viuen ací al País Valencià, pel futur de totes les valencianes i els valencians. Visca Compromís i visquen totes les mares que vos van parir a totes i a tots!